acabarem a les 3 de la matí. Tots els actors que vinguin aquí a l'escenari. Vinga. Toni Rossell! Va, cap aquí. Aquesta fou l'única victòria dels exèrcits reis, fer-lo presoner amb ell i el seu company sense. La seva valentia els va fer perdre el perill i els va fer caure a les meves mans. I meus haurien estat per sempre si la seva incorruptible fe no els hagués alliberat. Va ser un gran vassall, un bon almirall i un amic fidel. Sense tu no hauria estat possible la victòria en el setge de l'Almeria. Perquè el nostre llinatge tingués successió, vaig oferir la meva virginitat i fins estava disposada a donar la vida per tu, estimat germà. Llavors esdevingué el miracle. Miracle! Si ho sabéssiu, si jo us ho pogués explicar. La seva fe el va salvar, és cert, però no com vosaltres heu fet córrer. Per la vostra maleïda redempció estendre els fills d'Andalusia. Vaig estar a punt de perdre el meu fill. Vos, que esteu tan mossegat per la supèrbia, que fins us feu anomenar l'emperador d'Espanya. I vos, Ramon Berenguer, us ocupàreu d'un fill que cobríeu d'honors nomenant-lo almirall de la Senyor, que aquesta aventura ha de costar-li al poble molta sang. Us seré franc. Sé que és dura la lluita que ens espera, però la pau sempre té un preu. La guerra que ens lliurarà d'aquesta mala gent. El nostre exèrcit té massa gent novella i l'enemic és poderós i astut. Aquesta nit partirem cap a Granada. Segons m'han dit, heu fet una bona feina. He sabut que vos, que el Seran de Pinós, sou l'artífex de la meva derrota. I això no us ho he de perdonar. Ni jo us ho demano. Si cal morir, ho faré sense temor i sense laments, ja que he fet un bon servei al meu senyor, el comte de Barcelona. I al meu Déu. Vosaltres, els cristians, dieu que som uns fanàtics, però pel que sento, no aneu massa lluny d'osques. Però no us ho recrimino. Ans al contrari, ho celebro, ja que això ens aproxima. Sí, la llança.
farà carregat de glòria i honors. Els homes! Només penseu en la glòria i els honors. Les mares pensem en els nostres fills. És per això que no el puc apartar del meu pensament. Què devo fer ara, perdut per terres de moreria? Tot i que el meu cor reclama venjança per la destrucció de la meva ciutat d'Almeria, el meu cervell frena aquest desig de venjança i accepta el tracte que us proposa el rei de Granada. Feu-vos càrrec dels nostres estocs. Lluiteu sota l'ensenya de la mitja lluna i sereu tractats i considerats com si fóssiu els nostres propis fills. No renunciarem mai a la nostra fe. Ni jo us ho demano! Adoreu el vostre Déu, el sol, la lluna, tant se me'n fot. L'única cosa que vull és que lluiteu al meu costat contra un enemic comú. El vostre emperador Alfons, el rei de Castella. La mare cada dia està més estranya. Hi ha estones que fins sembla que perdi la raó. No puc seguir amb aquesta angoixa. Tinc l'esperança de que el meu fill es viu. El vostre fill és... Abans no declini el dia. Com serà el fill del meu cor? No podrem pagar el rescat. Demanarem ajut al cel, que Sant Esteve, patró de la baronia, ens inspiri què hem de fer per salvar el nostre fill. Sigui el que sigui.